El sintagma nominal és una categoria gramatical formada per un nom, un pronom o una paraula substantivada que fa de nucli. Força vegades aquest nucli té determinants o complements. Anem a veure el nostre exemple. Aquí l'article el és l'aral que ens anuncia el nom, que és el rei, el nucli i la part més important del sintagma. Els acompanya l'adjectiu, que fa de trapasser i ens explica com és el nom, en aquest cas, burro, el rei burro. Ui, es veu que no li ha agradat. Parlant de l'article, que com hem dit anuncia el nom, pot ser determinat si fa referència a un nom conegut, el rei de bastos, o indeterminat si es refereix a un nom desconegut, a un rei qualsevol, el d'espases, el de copes, el d'oros. Centrem-nos en l'article. Si és determinat en el masculí singular, un de sol és el. En femení singular, la. En el femení plural, més d'un, les. En el masculí plural, els. Si és indeterminat, en el masculí singular, un. En el femení singular, una. En el femení plural, unes. I en el masculí plural, uns. Veiem ara el nom, el rei, el nucli del sintagma nominal. Pot ser masculí singular, rei. Femení singular, reina. Femení plural, reines. Masculí plural, reis. El nom també pot ser comú o propi. Comú si és un entre molts, sense destacar-lo del col·lectiu al que pertany. I propi si parlem d'un en particular. Si el rei es diu Manolo, Manolo és nom propi i s'escriu en majúscula. També podem distingir entre nom concret i nom abstracte. Concret si el podem percebre amb els nostres sentits. Pregunteu-li l'adjectiu. I abstracte si depèn del nostre enteniment i no dels nostres sentits. Aquí podria ser regnat, el temps que un rei ostenta el poder. Ara l'adjectiu qualificatiu. Aquí es demostra que la ploma és més forta que l'espasa, doncs és l'encarregat d'explicar-nos com és el nom, burro, gras o petit. L'adjectiu pot ser determinatiu. Aquí ens especifica quin nom és o quants n'hi ha. En aquest cas sol anar davant del nom. Pot ser interrogatiu, demostratiu, possessiu, numeral cardinal, numeral ordinal o indefinit. L'interrogatiu serveix per preguntar quin rei? També podria ser quina, quins o quines o quants, quantes, etc. El demostratiu per dir-nos quin és. Aquest rei o aquesta, aquests, aquestes, si és a prop de qui enraona, o aquell rei i totes les seves variants si és lluny del qui parla. També possessiu si ens diu de qui és el nom. El poden acompanyar altres determinants, el meu rei burro i totes les seves variants, teu, seu, nostre, vostre, etc. És numeral cardinal quan ens indica el nombre, els dos reis. I ordinal quan indica l'ordre, el tercer rei. També pot ser indefinit. Aquí, alguns reis. Però podrien ser diversos, pocs, diferents. A vegades l'adjectiu ha de menester reforços per modificar el seu sentit i s'ajuda d'un adverbi, com aquí, el rei més burro. També podria ser poc, força, tant. On va tothom ara? Ah, sí! De vegades el nom pot buscar un substitut perquè li faci la feina. El pronom, que va en lloc del nom, en aquest cas, ell. El pronom pot adoptar múltiples formes personals, jo, tu, nosaltres, vosaltres, ells, demostratius, aquest, aquesta, possessius, meu, teu, i moltes més variants. Bé, ja està. Aquí us deixem amb ell, el més fatxa.